La història del Palau Macaya està íntimament lligada al moviment artístic que va commoure Europa a finals del segle XIX, el modernisme. L'any 1898, l'empresari romà Macaya i Gibert va encarregar a l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch la construcció del que havia de ser la residència de la família. 50 anys més tard, el 1947, la Caixa de Pensions de Barcelona va adquirir l'emblemàtic edifici. Des d'aleshores, es va obrir a la ciutadania com a seu de projectes educatius i socials de referència, i així continua actualment. L'any 1976, l'edifici va ser declarat Bé Cultural d'Interès Nacional per la Generalitat de Catalunya. L'any 2012, es va fer una remodelació completa del Palau Macaya que va preservar els elements arquitectònics i ornamentals originals que havia ideat Puig i Cadafalch. Una remodelació que va donar pas a la creació d'un lloc pensat per a la reflexió. Avui, el Palau Macaya és un espai que impulsa la reflexió i genera coneixement al voltant de quatre eixos principals. Estudi del nostre sistema de benestar social, anàlisi de l'economia actual, cerca de recursos mediambientals i impuls de línies de pensament que contribueixin a la innovació social i mediambiental. Conferències, taules rodones, seminaris i altres activitats es desenvolupen a les diverses sales que hi trobem. Aules que combinen l'arquitectura modernista i la funcionalitat perquè cada format d'activitat tingui un escenari a mida. Igualment, s'hi duen a terme col·laboracions amb socis estratègics, com ara el Club de Roma, la Reial Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres i la Càtedra La Caixa, Economia i Societat. A més, CaixaBank hi disposa d'un espai per al Centre de Desenvolupament Directiu en el qual s'estudia la implantació del Pla Estratègic. El Palau Macaya és un espai dissenyat per fomentar el diàleg i la reflexió, un lloc per compartir i debatre, mitjançant l'intercanvi d'idees entre universitats, entitats, empreses i administracions, amb la finalitat d'afavorir la transferència de coneixement i experiències, com també generar nous estudis i models innovadors per a l'impuls del progrés social. Palau Macaya, un punt de trobada per a l'intercanvi d'idees. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.